Àlex, 30 anys. Vaig començar quan anava a l'esplai de Vidreres i tenia un monitor que es deia Rejac, que és una eminència del món del graffiti gironí, i va fer un taller, com jo, per exemple, estic fent aquí ara, no? I vaig agafar l'esplai i se'm va quedar enganxat i ja no vaig poder treure'm allà. Obra com a tal, no sé, però va ser sota un pont a Vidreres quan era un nano i, bueno, vaig ficar el meu nom i no sabia ni com anava un esplai, o sigui que vaig arribar, vaig pintar i ja està. Doncs aquest any farem 17 anys que porto pintant al carrer, dibuixant des de petit. Bueno, ha estat, sí, en moments difícils i moments més fàcils, però sí, suposo que sí, no? Doncs no sabria dir-te més o menys, però mínim el dia 6 hores. Quan estic pintant sí que trigo més perquè estic pintant, però si no dibuixant el dia mínim 6 hores. Entre que dibuixo, no dibuixo, potser algun quadre o vaig a pintar amb els amics, sí, 6 hores al dia mínim. Felicitat, realment és el que em fa feliç, o sigui, ara estic treballant d'això i em guanyo la vida d'això, però jo quan el diumenge, quan tinc lliure, diguéssim, vaig a pintar amb els amics, perquè és el que m'agrada, realment pintar és, em dona la vida, és el que més m'agrada, o sigui... Molt bé. Per mi sí, jo et dic, jo ara estic treballant d'això, però, per exemple, estic aquí ara treballant aquí, fent el mural, però demà estaré a la Riera potser, o demà en un altre puesto, però jo, per mi és la meva forma de pensar. Amb els amics que m'ajunto pintem, amb els amics que parlo són de pintura, de graffiti, de murals... Llavors, sí, és un estil de vida. Sempre, no ho sé, a veure, aquest any és que no els porto comptats. Diria que a més de 50 segur, però no porto la compta realment. Per només aquí Lloret? A Lloret... 20, 20, però 30... Però em refereixo només als fas aquí Lloret? No. Sí, clar, és que clar... Tu quan dius murals, no sé si dius murals o graffiti, perquè si és graffiti... Bueno, tot en general. Més de 1.000. Més de 1.000. Segur. Home, que porto 17 anys pintant. Molt bé. Si faig 50 l'any, ja quasi són 1.000. Vull dir que sí, segur. Però que no, és que tampoc diré, no sé. Doncs molta gent, a través d'altres clients que tinc, que és entre ells va preguntant qui ha fet això i em dona el telèfon, o també molt per Instagram, perquè la gent, com sempre signo amb l'Instagram, signo amb el nom d'Instagram, la gent va allà, veu la meva feina, li agrada i em contacta a través d'Instagram. Molt bé. Doncs cada cas és concret, però depèn, hi ha feines que són molt concretes, que té que ser la idea del client, més que la idea del client, el que demana l'empresa, no? A vegades no pots fer una cosa que no sigui, per exemple, en un bar no pots ficar samarretes, per exemple, no? O sí, però bueno, ja m'entens. Però sempre intento acostar-me més a el que vol el client, o a vegades que surt que el client diu, no sé, tu mateix, el que tu mateix vulguis. Per exemple, aquí va ser una cosa molt concreta de dir, jo no vull fer el que jo vull fer alguna cosa pels nens. Llavors va ser la idea de fer alguna cosa per als nens i que ells mateixos fossin els... Ells mateixos van crear la idea. Parlarem d'això. Vale, perfecte. Doncs visibilitat, principalment. O sigui, tu compta que una persiana que estigui tancada de color grisa a una que estigui pintada, tu quina fixaràs? A la que està pintada, realment. Llavors,
és d'una dinamitzar, és d'una color, és fer-se veure. Realment és una eina molt important de publicitat. Creus que pot donar repercussió a tenir més clients encara amb ells? Home, sí, Frida segurament dirà que sí, perquè molta gent fa la foto de la seva façana, perquè és la Frida Kahlo. Llavors la gent va allà, veu el dibuix, es fa una foto, la puja a les seves xarxes socials, llavors tens publicitat gratis per Instagrams que de tot el món, realment. Doncs és una cosa molt maca que, de fet, vull treballar i fer un llibre perquè s'ha d'explicar aquesta història. O sigui, tot va començar fa un parell d'anys que per Instagram l'escola demanava voluntaris per pintar l'escola, però bueno, les parets, vull dir, pares, no?, que pintessin els bancs, les columnes, res artístic. I vaig pensar que seria una bona oportunitat per demanar la paret, una paret del que em van dir que sí, que sense problema, que clar, que vingués i a veure què ens donaven. I amb la Tere, la directora, va mirar arribar fins aquí al pati i em va dir, Àlex, això és per tu, què et sembla? I dius, vale, pues sí, sí, evidentment que és per mi. I bueno, vaig començar a pensar que podia haver-hi pels nens i vaig dir, ostres, no tinc que fer un dibuix que sigui per mi. He de fer un dibuix que sigui per ells, no? I se'm va ocórrer la idea de que ells fessin el dibuix. I d'aquest dibuix jo reconvertir-lo al meu estil. I llavors vaig demanar al quart i cinquè, que ara són cinquè i sisè, que fes un dibuix a tota la classe de que ells li semblés el que volien ficar aquí. I van haver-hi diverses propostes de cada nen, no?, va fer un dibuix. I vaig estar reunint-me amb ells, vaig preguntar el perquè de cada dibuix i m'ho vaig emportar cap a casa. Ho vaig ficar tot a la paret i vaig començar a crear. I vaig fer tres propostes, de les quals van escollir aquesta. I el dia de la votació van escollir aquesta perquè, bueno, és el que més representa. Però hi havia tres opcions més. I llavors ells van escollir aquesta i aquesta és el seu mural. Vull dir, jo he pintat, però la idea és seva, realment. O sigui, no... Sí, jo crec que és positiu per una població que tingui mural al carrer, perquè la gent també neix amb aquest respecte, de respectar una cosa que està pintada al carrer. I també envelleix. Per mi, sincerament, una paret de gris no diu res. En canvi, una paret amb color, que potser el dibuix no t'agrada, però no neguem que el color és més atractiu que una paret de gris. O blanca, o que estiguin també fet malbé. O sigui, una paret amb color sempre serà millor que una paret de gris. Per mi, la clau és l'educació i el respecte. Si des de petit s'ensenya que això està malament, o que hi ha llocs on es té cafè i no un altre, potser la cosa canviaria. Crec que sí, que és molt important al respecte. Bueno, ara tinc diverses coses en ment, però el més proper que estic treballant ara mateix és el llibre, explicant tot aquest procés amb fotografies, amb explicacions més obertes, no?, i explicar tot com ha sigut, perquè realment és un projecte molt maco. Crec que s'ha de veure com ha anat tot, perquè ha sigut dos anys de crear amb ell, jo, i és molt important veure tot el que hi ha darrere del mural. No només el mural, quan s'acaba està pintat i ja està, però el que és la prèvia al mural, en aquest cas, ha sigut molt maco i crec que s'ha d'explicar i s'ha de veure. vaig fent a poc a poc. Estic sol a casa i quan tinc temps vaig fent, però no hi ha data. Espero que aviat, espero que no trigui gaire, la veritat. Que si els hi fa feliç, que no parin. O sigui, jo sempre he tingut sort que tothom del meu al voltant ho ha entès i m'ha pogut deixar pintar i... I no és fàcil, no?, a vegades, perquè tu vols pintar i vas amb gent i no ho entenen. Però, bueno, si t'agrada pintar, no t'aturis mai. Sempre i quan sigui algú bo per tu. És a dir, si tu trobes felicitat, doncs pues fes-ho. Molt bé, Àlex. Per acabar, ens agradaria que ens fiquessis la teva firma en aquest quadre, sisplau. Això ho guardo, si et sembla bé. Això potser d'aquí anys val diners, eh? Vinga, va.